Els salats de Súria intentaran el 4 de 7. Soc l'Àngel, farem la torre de 7, farem el primer de venda. Intentaran el 4 de 7. Vamos allá. Xiquets de Serrallo intentaran el 3 de 7. Xics de Granollers intentaran el 4 de 8. Castellers de Poble Sec intentaran el 2 de 7. El 4 de 8. Comencem bé. Això grava. Vaig agafar una. Vinga, parades? Grosses dins? Xiquets de Serrallo intentaran el 7 de 7. Laterals per darrere, primers vents, segons laterals, segons vents. Ara no ens el comptaran perquè no en sabem tot. Tercers vents, primers de la pinya. A veure, aquí mans... Menys pes darrere del Bernat. Colles, 10 inicials, els castells. És que sempre ha canviat. Molt bé. Vas bé de pit, please, aquí. No donguis contrafort. Va, una mica abans. Ve aquí, No me lo bajes tanto, tío. Vinga, va. Agulla, calç, agulla. Veres, laterals i vents. Suau, pinya, suau. Suau, no sisplau, suau. Vale, recordeu de parlar-ho just. Vinga, va. Mans al darrere menys. Laterals, menys. Vale. No creo. Contraforts agafeu... Mans laterals al darrere, no? Un dic això. Demaneu mans a darrere. No flix? Vale. Afluixeu de darrere. Afluixem al darrere de l'Àngel i a l'altra banda. Deixa'm venir. Vale, estan no sé, com de seguir. Primera, Donald. Primera de l'Àngel. Gené. Vinga, i mirem, senyor. Gené, no aflojes, dame todo el rato. Gené, primeres tota l'estona. Silenci, tothom. Vale, ahí. Aquí. I a treballar-ho aquí on ho tenim, que ho tenim perfecte, Molt bé. Fas tu no tan clar. Ara sí, tu. Els dosos. Quatre. Venga, alerta al canto, ¿vale? Vale, parte derecha, porfa. Afluixem nosaltres. Dosos col·locats, mantenim-lo aquí, Ara tu també. Mantenim-lo aquí. Està perfecte, pinya. Veig? Fantàstic, vinga, va. Espera una mica més. Vinga, ara estem perfectes. Va, vinga, va. Gràcies, vinga, va. Comença la nostra feina ara, vinga, va. Una mica de pit útil. Perfecte, Dale. Gené, dóna-li a l'Àngel. Comença la segona, vinga, que serà nostra. Una mica de pit útil. Perfecte, dosis aquí, de gent de Sant Quarta. Aquesta de pressió. La vinga torre que vist a Torres. ¡Vamos! Vinga, va acabar. Va Sant Quarta, hòstia. Vale. ¡Va, cuidado!
Vinga, va. Trópica!